Un llunyà 11 d'agost de 1999 s'enfrontaven al pavelló de Sant Julià de Vilatorta, el Casademont Girona i el Joventut de Badalona. Aquell va ser el primer partit entre equips ACB en el marc del torneig de bàsquet de Sant Julià. Al cap de 25 anys, aquella primera vegada, s'ha convertit ja en una tradició. I és que el torneig de pretemporada del bàsquet català no s'entendria de cap manera sense la presència d'alguns dels millors equips del panorama estatal. Per Sant Julià hi passen grans noms fins al diumenge, per un total de 4 partits entre equips ACB en aquesta edició. A part del Manresa del Girona, tenim a més l'Andorra, tenim el València i tenim el Joventut de Badalona. Ens ha fallat el Barça, que el Barça està ja de gira al Japó i en conseqüència no ha pogut venir, però la seva voluntat era venir també. Bilbao, Estudiantes o Betis són alguns dels equips que també han trepitjat Sant Julià al llarg d'aquests anys. L'estrena del torneig, protagonitzada pel Girona i el Manresa, va congregar un nombrós públic al pavelló Vilatortí. Tothom esperava un duel igualat entre els dos conjunts catalans, però els albages van acabar sotmetent el Girona amb contundència gràcies a una segona part. Els 56 punts anotats pels homes de Diego Ocampo, després del descans, van permetre al Manresa endur-se el partit en el seu primer amistós del curs per un clar 100-68. Punt d'inici a la 38a edició del torneig de Sant Julià. Tenim unes grans expectatives. Podríem dir que ja han recuperat la normalitat després del Covid. Tenim més de 120 equips. Tenim la Supercopa d'aquí de Rodes, tenim 4 partits ACBs, 5 equips ACBs i vull dir, estem molt contents en general de com es presenta el torneig i molt il·lusionats. I és que la cita va més enllà d'un sol poble i d'un sol esport. Creiem que és una triple vessant. D'una banda, la vessant esportiva, en el fet de que s'ha convertit en la festa del bàsquet català, perquè no hem d'oblidar que no juguem només a Sant Julià, juguem arreu de la comarca. Això fa que, d'una banda, externalitzem el torneig i hi ha un retorn econòmic i turístic, en el sentit de que els equips fan despesa, s'allotgen, coneixen la comarca, hi ha un retorn que tornen a veure la comarca i la posem en valor des d'un punt de vista esportiu i econòmic. Divendres comencen els partits de les diferents categories del torneig i les diferents activitats paral·leles que s'organitzen a Sant Julià per viure el bàsquet des de totes les vessants possibles.